Endavant, Daniela, l'escenari és teu. I found a guy, told me I was a star. He held the door, held my hand in the dark. And he's perfect on paper, but he's lying to my face. Does he think I am the kind of girl who needs to be saved? And there's one more boy, he's from my past. We fell in love, but it didn't last. 'Cause the second I figured it out, he pushes me away. And I won't fight for love if you won't meet me halfway. And I say that I'm through, but this song's still for you. All I want is love that lasts. It's all I want, too much to ask. It is something wrong with me. All I want is a good guy, and my expectations far too high. Try my best, broken I see all I have myself at the end of the day. But sure than that, but no for me. Ooh. And I miss the days when I'm yucky naive. I thought the perfect guy will come find me. No happy ever after, it don't come so easily. All I want is love that lasts. It's all I want, too much to ask. It is something wrong with me. All I want is a good guy, and my expectations far too high. Try my best, broken I see all I have myself at the end of the day. And all I want is for that to be okay. Enhorabona, Daniela. Quina meravella. All I want. Quina veu en ese coset tan xicotet. Tens 10 anys? Eres d'on? Eres d'Ondara? Sí. I com et sents d'haver sigut guanyadora del Premi Butoni de Festalent? Pues al principi no me ho creia, però pues Ha sigut possible? sí, sí. Eres de l'equip d'Esteve. Mira, ara que no s'escolta, val? Què penses del teu mestre? Dis-ho. Pues divertit, ha sigut molt divertit que ell pues, m'ensenyarà un poc més i que m'ho vaig passar molt bé. Això és el principi, no? Perquè gràcies a aquest companyerisme, a tot el que has après, és el principi. Vols dedicar-te a això? Sí, I quin tipus de música t'agrada més? pues sobretot el pop, El pop. sí. I què diu la família i els amics? Pues la família pues sempre què ho has fet, no sé què, i pues els amics pues que ells no sabien que jo sabia cantar i... Sí, perquè he llegit, Daniela, que tu pensaves que la teua veu no era bonica. Això pensaves? Com pot ser això amb aquesta veu tan bonica que tens? Bueno, perquè jo ara sí, però ja fa un temps que jo em gravava moltes voltes per a escoltar-me i pues... I quan m'escoltava d'una altra manera i després al sentir-me no... Què dius? No, dius, no, però clar, damunt com és de família, de músics, ton pare i ta mare es dediquen a la música. Sí. I com va ser quan vas actuar en el Palau de la Música? En directe, davant de tots.
Pues sí que estava un poc nerviosa, la veritat, però m'ho vaig passar molt bé. Daniel, això es nota, que t'ho passes molt bé. I com volem que la resta de gent que vulgui participar en Festalent 2, que els animes, quin missatge els enviaries ara? Així, a veure quina és la teua càmera. Ai, Daniela. Ahí? Sí, ahí. Ah, no, esta d'ací, Ahí, ixa d'ahí, la que té el pilo roig. Pues jo els diria que si estan pensant en apuntar-se, que s'apunten perquè se van a passar molt bé. Així és que vam en això. Voleu dir alguna coseta? Marina, Esteve... És que ja ho ha dit tot. Que ja ella sola ho val, que ja veig jo que és una artistassa i que estem segurs que hi ha molt més de talents per descobrir, així que us animem a tots i totes a que s'apunteu a este Que Festalent tenim 2. ganes ja de veure el que ens oferiu. Així és que vam en això, no? Ja sabeu, per a participar en Festalent 2, ahí teniu tota la informació que ens han contat els seus presentadors. Envieu la vostra candidatura i vos preseleccionaran i ja anireu al càsting presencial. Daniela, moltes felicitats i que tingues una carrera per davant molt bonica. Gràcies.